Hem canviat els nostres hàbits. Com treballem, com fem esport, estudiem, comprem... El que no canvia és que des de l'Agència Catalana del Consum seguim informant, escoltant, fent mediació i responent. Ens adaptem per seguir defensant els teus drets. Ara més que mai, seguim al teu costat. Cuidem el consum.